El que sí que sembla que comença a controlar-se és l'increment desproporcionat de l'índex de risc de rebrot a Reus que s'ha registrat les darreres setmanes. Tot i que les dades ballen en funció de com es llegeixen, segons dades del portal Dades Covid del Departament de Salut, la darrera setmana s'ha registrat un índex de rebrot acumulat de 1.400 punts, més baix que els 1.700 als quals s'ha arribat aquest cap de setmana. Ara bé, faltarà veure com i de quina manera evolucionen els pròxims dies per parlar clarament d'una reducció de aquest índex, i és que l'RT, la velocitat de transmissió del virus, continua disparada i a dia d'avui cada positiu de coronavirus contagia de mitjana 1,7 persones més. A dia d'avui hi ha 45 persones ingressades per coronavirus i 11 a la UCI.